¿Qué no te agrada de mí? Que estàs gorda. Es trobaran un collage d'escenes on recordem sèries, la majoria dels 80 de televisió. Tu m'has preguntat, i això és el polígraf, no? Si digués mentides, el polígraf ho detectaria, és això que estem jugant. Hi ha escenes de l'1-2-3, que es veu una escena de l'1-2-3, però també hi ha escenes del que passa a dins, com per exemple els guionistes del Gran Hermano, hi ha una escena on s'explica com creen aquestes, bueno, aquests guions. Llavors una mica es veu doncs, el que vèiem als anys 90, als anys 80, i també es veu des de dins. Tu ets periodista? Sí. No ets càmera? No, no, no. Jo sóc periodista, però ja vaig a fer de càmera. Ah, el presentador, jo em pensava que venia el presentador. No, no, el presentador no fa reportatges. Això només els reporters. Ja, però tu ets càmera. Sí, i periodista, ja l'he dit. Hi ha alguns textos que els personatges són víctimes de la televisió i que certes sèries de televisió els ha portat a tenir certes conductes, no? Els han fet d'una manera. Vull dir que jo no podia exercir del tot la meva voluntat perquè la meva situació no era com la de la Heidi. Jo tenia pares. Quina putada, eh? I el meu avi no era un tio sacot, no, no, no. El meu avi era un tio afable, simpàtic, i a sobre, la meva germana caminava. La majoria de sèries són més aviat dels anys 80, hi ha com poques referències a la televisió que hi ha ara. El que sí que és maco teatralment és viure el teatre a la tele, no? És a dir, com teatralitzar aquest fet, no? de la televisió, i veure com els personatges, i la gent sí que se sent molt identificada per això, a com reacciona davant de les coses. Però que jo tenia un altre problema, jo tenia àvia. Al principi vaig pensar, no, de fer nosa podria ser com la del Pedro, però és que la meva àvia no era cega, i jo no podia llegir-li llibres. Collons, jo necessitava una àvia que no hi veiés. Se'l fumant i ja està.